El proper dilluns 10 de novembre la nostra companya Marina Benardó serà jutjada a París. Les que no coneixeu la Marina, dir-vos que és una dona catalana, compromesa des de sempre en la defensa dels drets dels pobles oprimits, ja siguin els països catalans com Euskal Herria. El seu compromís i les seves ganes de lluitar van portar a la seva detenció per part de la Gendarmeria al novembre d'aquell 2006. Després de 8 anys de passar per maltractaments, aïllaments, registres, trasllats, negociacions a drets, l'any passat ens van fer creure que la posarien en llibertat, però aquesta bona notícia es va esborrar, al·legant que encara tenia una causa pendent de ser jutjada i que, per tant, tornaria a la presó preventiva fins a la celebració del judici. Però el retorn a la presó preventiva no va suposar sols això, tornar al règim preventiu que s'aplica a les preses polítiques, sinó tornar a passar de nou per tot aquest procés, 22 hores en cel·la, registres constants, límit en les visites i les comunicacions exteriors, trasllats freqüents als jutjats de París, negociació del dret a estudiar i ser visitada per un oftalmòleg, trasllats a 2 presons diferents en un any. Ara, 7 mesos després, ens trobem amb la data de celebració del judici, un judici que durarà fins a 5 setmanes i en les quals es decidirà el futur de la Marina, o bé tornar a casa o romandre 20 anys més en presó. Des de Rescat enviem una forta abraçada a la Marina i a la seva família i donar tots els ànims en aquests moments d'incertesa. I recordar un cop més que no hi som totes, que tant ella com la Lola continuen dispersades en presons franceses, lluny de la seva família i de la seva terra. Fins l'últim rescat, la lluita continua. Llibertat preses polítiques.